I la jornada d'avui ens porta també a Tibi, un altre municipi que en este mes de juliol tindria que celebrar, com per exemple també la ciutat de Novelda, en este mes de juliol tindria que celebrar les seues festes patronals, la vaqueta, los Sant Fermines alicantinos, les xarangues, les penyes, els desfiles, la música, un punt preciós per a passar les dies d'estiu, però tampoc tindrem res a fer en aquest capítol festiu. Amb més detalls, amb Tibi, crec que ens espera allà el nostre company Joan Lluís Escoda i està ben acompanyat en la màxima autoritat. El senyor alcalde, Joan Lluís, què ens conta l'alcalde de Tibi? Conta-nos. Doncs moltes gràcies, companys. Doncs hem vingut fins a Tibi. I és que arriba juliol i la cita la tenim en Tibi de la mateixa forma. Ja sabem que les festes enguany no es podran dur a terme. I per això se n'hem vingut a parlar a la primera autoritat local, amb el seu alcalde, en José Luis Candela Pera, que ens explique bueno, esta situació de les no festes d'enguany. Primer de tot, José Luis, moltes gràcies per obrir-nos les portes de l'Ajuntament. Bona vesprada i gràcies a vosaltres per vindre, com sempre. José Luis, explica'ns, perquè sabem, ja es van anunciar que no anaven a celebrar les festes com estàvem acostumats per la qüestió de la pandèmia, evidentment per seguretat de tots i de totes, però com esteu treballant per part de l'Ajuntament aquestes no festes? Bueno, en aquestes no festes hem fet un xicotet programa que ja està tot posat, diguem, en el calendari i la veritat és que és el segon any que no fem festes, però en la incertidumbre que hi havia de què passaria, si estarien tots vacunats, que sí, que no, i sabent que els bous al carrer al final fan una gran aglomeració de persones, pues no era una opció viable poder fer festes de bou. Però les altres activitats que van com a concerts o actuacions de la banda de Tibi, corro i dansa, etcètera, pues això sí que anem a fer-ho a terme. Aleshores sí que van a proposar-se tota una sèrie de propostes d'activitats culturals, lúdiques, exacte, evidentment en totes les mesures que estiguen recomanades, però sí que per dinamitzar d'alguna manera al poble de manera cultural i turística també, per si vol vindre algú. Sí, des de maig hem estat fent diverses activitats, com poden ser teatres al carrer, malabars, contacontes, etc. I ara que ja entrem en el mes de juliol, que seria el mes de festes, doncs anem a començar este cap de setmana, que és el dia 3 de juliol, farem el Corri Danses, farà una actuació i a partir d'ella vindrà la parranda, el segon fin de cap de setmana, el següent vindrà un concert de la banda de música de Tibi i entre milles vindrà un concert de tributo pop i un altre concert també per a més gent més jove, més xiquets, etc etc. Bé, la veritat és que ve tot un programa per a garantir doncs, a veure, que isquem un poc al carrer també, que gaudim de la cultura, que sempre diem que la cultura és segura, també potenciar les associacions locals que han estat també tot aquest temps bueno, dinamitzant i sense poder fer la seva activitat pròpia, per exemple, parlem de bandes, els cors i danses que no podien de manera habitual o com estàvem acostumats poder fer el seu treball. Així que bueno, garantir d'alguna manera que puguem fer-ho també m'imagino que serà sí, una il·lusió. Al final ens vam assentar en ells, vam estar parlant de quines mesures podem tindre per a fer assajos, tenim ahir l'aire al teular, que és un escenari sí, a l'aire lliure, hem estat demanant-lo, la banda música, tant com cors i danses i la paranda per anar a fer assajos. I res, doncs és intentar col·laborar amb ells perquè puguen fer aquestes actuacions i al final doncs, també puguen ells anar doncs, fent gaudir a les veïns i les veïnes de les seues actuacions com tots els anys. A part també, este 22 de juliol, que seria el Dia de la Santa, comencem el nostre any jubilar fins al pròxim any. Llavors ahir també farem uns actes religiosos i culturals en el qual volem comptar també amb tots. Per això diguem que hem fet tot un poquet d'un xicotet programeta per a fer un poquet d'un tributo també especial a la nostra santa en aquest inici de l'any jubilat. Bé, doncs estarem pendent de totes aquestes novetats d'ací de Tibi, que sempre ens encanta vindre, en totes les activitats. També recordem sempre, Paco, que jo sé que tu estàs molt interessat i que t'agrada molt dir-ho, aquesta volta ciclista que ben pronte la tindrem també ací, aquesta final d'etapa. Així que, bueno, separat. No, clar, després de juliol ja ve agost i en agost crec que sí, efectivament crec que és el dia 20 d'agost quan passarà, serem final d'etapa i també intentarem fer una xocoteta festa en el municipi per a tota la gent que vulgui vindre a gaudir d'aquesta final d'etapa, ja que també estem esperant també quines mesures hi haurà en aquest moment per a saber si pot haver més públic, menys, etc. Tot això com sempre, sempre mirant les mesures, però que el poble de Tibi obrirà les seves portes per a que tot el que vulgui vindre i tot el amant del ciclisme pugui estar així i gaudir d'aquesta final d'etapa. Doncs
tots els veïns vinguin, qui vulgui, tinguin les portes obertes per a la cultura, per a les tradicions, també per a menjar superbé, per a també l'esport. Així que convidats estan. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, com sempre. Bé, nosaltres, jo em continuaré, companys, així parlant un poquet més de tots aquests detalls i tornem la connexió.